Extraordinària rebuda al medallista olímpic Joel González a Vilafant. L'alcaldessa Consol Cantenys ha presidit aquest acte que ha congregat un gran nombre de veïns, familiars, amics i seguidors del brillant esportista. Una setmana després dels Jocs Olímpics de Londres, el taekwondista ha compartit l'alegria de l'èxit amb la seva gent més propera, mostrant amb orgull la medalla d'or aconseguida en la categoria de menys de 58 quilos. El reconeixement públic s'ha fet des del balcó de l'Ajuntament, on lluïa una gran pancarta donant la benvinguda al campió. Estem tots molt contents, suposo que vosaltres també. Nosaltres estem feliços de tenir en Joel aquí entre nosaltres, que hagi volgut venir a compartir una estona amb tots nosaltres, que hem pogut tocar-lo de prop, que això és el que més m'imagino que teniu ganes, i poder-hi parlar i poder-lo felicitar, perquè realment el que ha fet en Joel és... Bé, no hi ha paraules per dir-ho, perquè realment ha escrit una pàgina de la història de l'esport i una pàgina de la història de l'esport a Girona, a l'estat espanyol i evidentment a l'Empordà i a Vilafant. Moltes felicitats, Joel. Nosaltres estem molt i molt contents per tres coses. Et volem felicitar per la medalla d'or, realment és històrica. N'hi han hagut només 3. Aquesta vegada els Jocs Olímpics han sigut femenins, però estem molt contents que en aquest cas la teva hagi sigut una de les 3 medalles. I com que això, a més, no és un èxit aconseguit per casualitat, sinó que és fruit d'un treball de molts anys, de molt de sacrifici, de molt d'esforç i de molt de treball, no només teu, sinó de tot un equip que has tingut al darrere, de la teva família, dels teus entrenadors, però sobretot d'un sacrifici personal i d'un compromís. També et volem felicitar per tota la trajectòria, no només per aquesta medalla, sinó, evidentment, tots ja sabeu que en Joel ha sigut 2 vegades campió del món i campió d'Europa, i per tant això és la culminació d'una carrera brillantíssima. González s'ha mostrat satisfet de portar el nom de Vilafant arreu del món i ha agraït aquesta sensacional rebuda. Bueno, primer salutacions a totes les autoritats, aquí presents, a tota la gent del poble de Vilafant, la gent que ha vingut des de fora per fer avui la rebuda. Per mi, per vosaltres és un honor, però per mi és el doble. La veritat és que sentir que tanta gent ha vibrat junt a mi una final olímpica, ha vibrat quan jo vaig alçar els braços per aconseguir guanyar, per mi és un orgull, la veritat, poder portar el nom del meu poble arreu del món, arreu d'Espanya, que la gent veure la cara de felicitat, amics que em van trucar plorant, que el que havia fet havia sigut una passada. La signatura en el llibre d'honor del municipi deixa constància d'aquesta fita històrica. L'esportista s'ha fet la fotografia oficial amb els regidors del consistori i altres representants comarcals, a més dels seus familiars. Finalment ha dedicat fotografies a tots els assistents que ho han volgut.